Hola, sóc la Míriam i avui us vinc a explicar tot allò que no es diu en els plens municipals. Aquest passat mes de febrer, l'Ajuntament de Sant Quirze ha deixat perdre dues subvencions que pujaven a més de 555.000 euros. La primera de les subvencions que hem perdut és una subvenció que anava destinada al nou model de recollida de residus. Aquesta subvenció venia d'Europa, amb la qual cosa ja no es podrà tornar a sol·licitar. La segona subvenció que hem perdut de 300.000 euros hagués servit per digitalitzar els comptadors de l'aigua de Sant Quirze. Aquestes dues subvencions, que pugen a més de 500.000 euros, equival com si cada una de les famílies del nostre municipi haguessin llançat més de 100 euros dels seus impostos a les escombraries. No és una qüestió només de diners, sinó que és de gestió, de bona gestió i de maneres de saber fer. Quan altres municipis se n'aprofiten d'aquestes subvencions, Sant Quirze se les deixa escapar. Cada euro perdut és una oportunitat que Sant Quirze perd envers els altres municipis del nostra comarca. Sant Quirze el que necessita és un govern que gestioni bé. Ja n'hi ha prou de deixar perdre subvencions per més de 500.000 euros. Ja n'hi ha prou del mal govern. Nosaltres endreçarem Sant Quirze.